Si la por s'apodera de tu, se t'ha acabat l'empenta. Dubtaràs a l'hora de prendre qualsevol decisió. Per minúscul que sigui el problema que has de solucionar, el cap hi donarà 1000 voltes. És esgotador. En el pitjor dels casos, acabaràs per aparcar el tema i per no prendre la decisió. La por ha aconseguit paralitzar-te. A partir d'aquí, tu ja no ets l'amo d'allò que penses. Qui governa la teva ment és la por. Altra cosa mariposa. C'est bon, là? Aquesta ja està. Què vol dir sentir-se petit? No poder pensar amb claredat. No poder raonar com cal perquè la ment està 100% ocupada en el seu bucle. Tot gira al voltant de la depressió. Un dia creus que tens les idees clares i defenses una postura de totes. L'endemà ho veus completament diferent i defenses la postura contrària amb el mateix convenciment. És clar que has arribat a un punt que no toques ni quarts ni hores. Quan aconsegueixes tenir el mateix punt de vista 3 dies seguits, tampoc et serveix de gaire. Quan aconsegueixes tenir el mateix punt de vista 3 dies seguits, tampoc et serveix de gaire. Has perdut els teus dots de comunicació. No saps explicar-te. No et surten les paraules. La capacitat d'exposar les teves idees, d'argumentar, de persuadir, es van esfumar. Així, qualsevol persona és més gran que tu i tu t'has quedat petit. Qualsevol lluita és un combat desigual. El més fumut és que te n'adones. La depressió no et fa plorar de tristesa. I el més fumut és que te n'adones. La depressió no et fa plorar de tristesa. I el més fumut és que te n'adones. La depressió no et fa plorar de tristesa. I el més fumut és que te n'adones. La depressió no et fa plorar de tristesa, et fa plorar d'impotència. Ha quedat bé aquesta última frase? No. A partir d'ahir el més fumut, I el més fumut és que te n'adones. La depressió no et fa plorar de tristesa, et fa plorar d'impotència. Ara sí. Ara sí? En pocs mesos vaig tocar fons. Van començar a venir les pors, l'insomni, més pors i més pensaments negatius, l'esgotament mental, la irritabilitat, el mal humor, la falta de concentració, el cansament físic, la falta d'energia, més pensaments negatius, el bucle, la centrifugadora, el patir més encara i encara més, i el voler morir. No tens dret a estar així. Hi ha moltes persones que ho estan passant pitjor que tu i no cauen en depressió. Lluiten. Que no tinc dret a estar malalt? M'ho pots repetir, que no ho he entès bé? Que hi ha persones que ho estan passant pitjor que jo? Em sap greu si algú ho està passant malament, però què saps tu del que circula pel meu cervell i com ho estic passant jo a Set Ciències? A mi, ara mateix, no em ve bé lluitar. Resulta que la meva millor arma, que ha estat sempre l'intel·lecte, s'ha espatllat i ara el tinc al mecànic. No et rendeixis. Aquest és molt bo. No et rendeixis. Si l'últim dia vas poder escriure un paràgraf en una tarda, demà et concentres i n'escriuràs 2, i l'endemà 3, i així successivament. Ja, el tema és que precisament no em puc concentrar. Aquesta tècnica tan innovadora que m'expliques, resulta que ja fa temps que l'aplico. I el que passa és que la progressió està just a l'inrevés. I no és que m'hagi rendit, és que el meu cervell s'ha fos. En definitiva, tot es resumeix en no jutgis i no seràs jutjat. Sí? Cola? Del pego? La indústria farmacèutica és un poder econòmic de primer ordre i sense escrúpols. Com qualsevol empresa, busca fidelitzar els clients i la veritat és que és fàcil que els pacients psiquiàtrics es converteixin en malalts crònics i, per tant, en clients per tota la vida. Tot comença amb una primera pastilla que posarà un pedaç sobre la malaltia sense acabar de curar-la. Alleujarà els efectes, però no erradicarà la causa. Però aquell primer medicament provocarà uns efectes secundaris que també s'hauran de tractar. I aquella segona pastilla produirà uns altres efectes nocius i així successivament. La factura de la sanitat pública s'engrandeix i condiciona els pressupostos generals, mentre el tan lloat estat del benestar s'empetiteix sense que ningú ho aturi. I així anar fent.